Bé, bona tarda. Per valorar mínimament el discurs que ha fet el senyor Mas, que per molt que ell al principi es referia a Noruega, a Alemanya, a Grècia, oblida una cosa, que el seu nivell no és el de Noruega, Alemanya i Grècia, el seu nivell és el de La Rioja, el d'Entre Ríos i el de llocs d'aquesta mena. Des del punt de vista d'un estat ha estat un discurs deplorable. Des del punt de vista d'una regió ha estat un discurs mediocre. Un discurs d'una persona i d'un govern sense projecte, sense objectius, un comptable de tercera que l'única cosa que fa és passar compte d'allò que retalla com a conseqüència dels diners que li arribin, oblidant una cosa, oblidant que el problema no ve de la gent, el problema no ve de la societat. El problema, per dir-ho en les seves paraules, quan diu treure el país de la llosa que el pot ofegar, el problema ve d'Espanya, el problema ve de la seva incapacitat. El problema ve que durant el seu mandat, durant els seus 9 mesos, ja 17.000 milions d'euros s'han anat a Espanya sense que hagin tornat. I això ha estat a la seva vista, a la seva ciència, a la seva paciència i sense oposar-s'hi. Pel de més, que vingui aquí a contar-nos que l'estat espanyol enganya, que no li fan cas, que no compleix les inversions, totes aquestes coses. Bé, ell no està elegit per plorar, està elegit per resoldre. I que aquí, a contar-nos això, som nosaltres, pot ser, els responsables de que ell sigui un incapaç enfront d'un estat espanyol que li enganya, que li roba, que no li dona, que no li compleix, que no fa res. No és el Parlament de Catalunya el responsable. El responsable és el govern espanyol. Per tant, que se'n vagi allà on ha posat la seva la confiança, allà d'on rep les ordres, allà d'on no és capaç de plantar cara i que deixi de traspassar les responsabilitats a qui no les tenim, que és el Parlament de Catalunya i que és el poble català, que és la víctima de la seva incompetència i de la seva covardia. Demà ja farem un discurs molt més ampli i les propostes de resolució que corresponen a això. Si hi ha alguna pregunta? Si no n'hi ha cap, llavors donaríem per acabada aquesta faristolada i demà més. Moltes gràcies.